Hola, us vinc a contar la història dels que vivien en aquesta casa. Sabeu qui eren? Eren 3 germans, sí, però no eren nens i nenes, no. Eren 3 germans porquets. Sí, bé, 3 germans no. Eren 2 porquets i una porqueta. La porqueta Violeta, el porcot Roc i el porcàs Jonàs. I mireu bé la casa, que està feta una porqueria. Per això, un dia van dir: Ei, germans, hem de fer-nos una casa nova. Sí, que aquesta casa està tota feta malbé. Té forats al sostre. I no té vidres a les finestres. I la porta no ajusta bé, i passa el vent. I la pols. I la pluja quan plou. I quan fa fred, no s'hi pot estar. I quan fa calor en fa massa. Per això ens hem de fer una casa nova. Una casa per tots 3. Una casa de totxos. De totxos? No, de totxos no. Ens farem una casa de fusta. Però què dius? Ens farem una casa de palla. No, nena, no. De fusta. No, ens farem una casa de totxos enganxats amb ciment, amb una bona teulada que no se l'emporti el vent. No. Ens farem una casa de palla i podrem anar a jugar. No, ens farem una casa de fusta. A la 1, a les 2 i a les 3. Ui, sí que l'ha enviat lluny. Ai! Ui, em sembla que li he donat un cop amb algú. Ai, a veure qui serà, a veure. Ai! Ui, em sembla que és algú que s'ha enfadat molt. Ui, el llop. Esclar que m'he enfadat que has fumut la pilota al mig del nas que estava fent la migdiada, guapa. I ara tinc molta gana i estic molt enfadat i et penso menjar. No. Sí, que a mi m'agraden molt els porquets, me'ls menjo a la brasa i al forn i et menjaré. No, senyor, no sortiré de casa i no te'n podràs menjar. Què et penses, que aquesta casa de palla farà que no et pugui menjar? Esclar. Doncs no, senyor, perquè m'ho faré i la casa et faré volar i et menjaré. No podràs. Ara ho veuràs, si no. Ara, a la 1, a les 2, a les 3. Ui. Bé, un altre cop. A la 1, a les 2, a les 3. A la tercera. A la 1, a les 2 i a les 3. Ai, veritat, m'ha fet volar la casa. I ara et penso menjar amb patates fregides. Vine cap aquí. No! Sí! No! Sí! No! Ai! Ja t'agafo. No m'ho dobres. Vine cap aquí. Per ara viurem en aquesta casa de totxos i ciment. Sí, i quan tinguem temps podem anar a buscar papallones. I tant. O a jugar a pilota. Sí, que jugar entre 3 és més divertit que un de sol. I ara, què us sembla si per acabar cantem la nostra cançó? Quina cançó? Això, quina cançó, Quina? La cançó del llop. Ah, sí, comença, Violeta. Aquest llop no ens fa por, no ens fa por. Aquest llop no ens fa por. No ens fa por aquest llop. I conte contat. Aquest conte S'ha acabat. fins un altre dia.